Hola, bon dia. Me digui Fulgencio de Dieu, coneixut més per Fugi, visqui en Viella, so aranès, visqui en Viella, els meus pares eren aranesi, els meus abuelos eren aranesi, els meus antiabuelos també eren aranesi. M'han apellit de Dieu, d'allà ho diran, és francès, si so estranger o no, jo so d'ací, el que passa que m'han apellit francès, del departament de la Riajo, que hi ha molts de dieus, però els meus pares i la meva família érem d'ací, d'Aran. Doncs pues res, guarda, anem ací, me dediqui a taxis, me dediqui a taxis, a un minut en Viella, en centre de Viella, on era mi, en la porta que és l'hotel, és a dir, que s'ha dit Alvarez, ahir venen a dir els Mainades, el nom de l'hotel, ell, el nom dels Mainades, Alvarez. Alba e Ares Alvarez. És un mediqui a taxis perquè ja veig que mon pare era estat un dels primers taxistes de la Val d'Aran. Jo he continuat el treball, m'ha agradat. Aún amb tota la feina, amb viatges a d'hora, a Barcelona, a Madrid, a tot arreu, a França, per tot. I a part, bueno, seguretat social, ens dedicam a les assistències, hem això de tot, això és el que ens ajuda a viure, perquè viure per la Val d'Aran de la gent de taxis no ens da, perquè soy molt petit, si no hi que en estiu, que és quatre excursions i tal, la bé, bueno, ens defenem això a la vida i viatge està d'hora. Bueno, a part així, els mainatges que van t'estudi parlen cinc llengües, que ell era aranès, francès, el castellà, perdona, era aranès, el castellà, català, francès, era anglès, i bueno, hi ha un gent ja que els gesquets d'aquest país se poden defendre molt millor que nosaltres en la nostra època, però anàvem a estudiar que era tot en castellà, menys el recreu que era en aranès. Bueno, és que coneix la Val d'Aran ja sap de lo que se tracta, és que no, bueno, pot a visitar a Val d'Aran, a un veirà un país de lo més polit que hi ha món, a una web una estació d'esquí, on se disfruta esquiant, a una web muntanyes polides, aigües, cascades, i aquesta gent que camina per les muntanyes o senderisme o hi ha bicicleta, bueno, això jo a meravella que venc, vol tornar a repetir. Bueno, doncs pues ja està, ja vos he explicat el que hi ha a Val d'Aran, ja està més vell i així hem, a deixar-nos a tutir.